Continuem amb les receptes fàcils per fer a casa. Avui toca carxofa prat en tempura. Només hem de tenir farina i aigua i gel, molt fred. El truco perquè quedi molt bé i molt cruixent la tempura és tenir la massa que fem que estigui ben ben freda abans de ficar-la dintre de l'oli. Aquesta carxofa jo abans ja l'he netejat i ara només la tallem primeta aquí dintre. I d'aquí, de la massa, el truquillo és que l'oli estigui ben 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 calent. Amb compte perquè pot esquitxar una miqueta. Vale? Fiquem els trossets de carxofa. Aquesta barreja només porta la farina de blat i l'aigua ben ben freda per fer contrast. I una miqueta de sal. Ja les tinc aquí una miqueta avançada i res, les muntem aquí a un plat. D'aquesta forma queden ben tendres per dintre i ben cruixents per fora. I és una recepta molt fàcil per fer a casa. I d'aquesta manera contribuïm a menjar el producte de temporada, que ara toquen carxofa prat i calçots. Bon profit! Cuinem a casa!